Y sin más, yo ya dejo, doy paso aquí a nuestro gran amigo Xavier Cunesa y toda tuya. El espacio es todo tuyo. ¿De acuerdo, Xavier? Muy bien, Dolores, muchas gracias. A ti. Bueno, ya hemos hecho una pequeña introducción. Ya han fet una petita introducció. El títol hem, pretès, hem intentat que sigui ampli per abordar la salut mental, una introducció als criteris de salut mental, sense entrar específicament en cap trastorn específic, sinó una visió general, una visió àmplia. A veure, es considera que una persona de cada quatre, al llarg de la seva vida, ha patit o pateix o patirà un problema de salut mental. Per tant, la incidència és extraordinària. Es preveu que d'aquí una dècada serà la primera malaltia a ser atesa pel món de la salut. Ja ho comença a ser, cada vegada ho és una mica més. I sí, hi va increscent. Hem de veure el tema de la salut mental com un contínuum, és a dir, com una corda que en un extrem de la corda tindríem aquelles alteracions menors a les que tots estem sotmesos o tots som susceptibles, com serien l'angoixa, l'ansietat o la depressió, o inclús la forma menor o l'expressió menor de la depressió, que seria la distímia. A una punta d'aquesta corda imaginària tenim allò que tots hi som vulnerables. I la corda, a l'altre extrem de la corda, en les alteracions més greus, tindríem tot l'univers psicòtic i, òbviament, el món autista. Entre aquests dos extrems, des del més greu fins al més lleu, hi hauria tota una quantitat, diguem-ho així, de nusos en aquesta corda imaginària, que seria, doncs, mira, trastorns d'ansietat, depressions, alteracions obsessives, problemes fòbics, problemes de personalitat. I llavors entraríem en el món psicòtic, la psicosi maníaco-depressiva, l'esquizofrènia i totes les expressions de l'esquizofrènia. Bé, el primer que cal tenir present és aquesta vulnerabilitat, diguem, universal a la que tots estem sotmesos. Si bé parlàvem d'un contínuum, d'una corda, també és cert que és molt important establir, jo sempre dic, una paret d'acer, una paret infranquejable, que seria el que en una banda tenim el món neuròtic, el món neuròtic, que és on estem tots, i a l'altra part de la paret hi hauria el món psicòtic. Què diferencia el món neuròtic del món psicòtic? El món psicòtic, les persones, diguem, que pateixen problemes, alteracions, trastorns psicòtics, la peculiaritat és que hi ha una desconnexió de la realitat. Aquesta línia que hi ha al mig d'aquesta... No sé si es veu... Sí, sí que es veu, això. Vale. Això que ara estic marcant seria una miqueta la línia divisòria de criteris de salut mental. Aquesta part blava, fosca, seria on està la major part de la població, és a dir, els neuròtics. Tots som neuròtics. Neuròtics vol dir que som vulnerables i susceptibles de depressions lleus, moderades o greus, o de problemes d'ansietat. Aquí estem tots. Llavors, la cosa va cap aquí, es va reduint, i trobaríem persones, en aquesta franja petita, que no tenen cap alteració psíquica, res. Aquí, tots, i a l'altre extrem, persones, diguem-ne, el 2,1, en situació, diguem-ne, de màxima gravetat, el món autista o el món esquizofrènic. I aquí estaria tothom, aquí estarem tots.
Deia això de la paret entre el món neuròtic i el món psicòtic, perquè la persona que està instal·lada en el món neuròtic, és a dir, que pot sentir depressions a èpoques, trastorns d'ansietat a èpoques, té un contacte amb la realitat i té un nivell de patiment importantíssim. Llavors, a l'altra paret, a l'altra banda de la paret de ser, hi ha el món psicòtic. I no són dos espais, diguem-ne, transitables. És a dir, una persona que ha tingut depressions no farà un salt a convertir-se en psicòtica. I al revés, una persona instal·lada en el món psicòtic no farà un salt al món neuròtic. Però afortunadament, avui, els hospitals de salut mental, els antics manicomis, els psiquiàtrics, avui, òbviament, la paraula manicomi està en desús fa dècades, inclús l'hospital psiquiàtric, ja sabeu que és molt excepcional que alguna persona sigui ingressada en un hospital psiquiàtric. Ha d'estar tremendament tocada i, a més, amb risc de la seva vida. Per què comento això? Per què els hospitals psiquiàtrics estan pràcticament buits? Perquè, afortunadament, a les últimes dècades ha aparegut tot el món de la psicofarmacologia i ha sigut una eclosió extraordinària i, repeteixo, tots aquests fàrmacs i d'altres han buidat els hospitals psiquiàtrics i la gent fa vida normal i va a treballar i porta una vida relativament, diguem-ho així, normalitzada, malgrat la seva alteració. Això ho comento també per la paret de ser, que persones que pateixen problemes psicòtics, ben medicades amb antipsicòtics o neurolèptics, fan vida normal. Això és extraordinari. És extraordinari. Quantes persones, si no fos per aquests fàrmacs, mira, estarien tancades en hospitals?